Em feia il·lusió pensar que podia trobar una cosa d'actuació política, perquè quan en Franco havíem estat molt en contra o molt condicionats o molt allunyats de la política. Vaig pensar, mira, ara serà un bon moment per entrar-hi. I vaig estar mirant els partits i aquest em va agradar força, català, cristià. I vaig pensar, serà una prova per mi. Coneixia l'Anton Canyelles i recordo en Ruiz Jiménez també, que ens van posar la mateixa candidatura, que va ser un fracàs total. No va sortir ningú, l'Anton Canyelles només, el primer. Els altres res, però recordo que vam tenir unes experiències durant mítings que em va agradar. Vaig pensar, mira, això és bonic. És bonic però és difícil, captar l'atenció de les persones i saber què és el que pensen, què és el que pots donar tu com a solucions. La política se'm va aparèixer com una forma de servei, d'endevinar el que el públic volia i de dir si jo podia oferir solucions o veure. Recordo el primer míting dels maristes. Va ser molt maco, ple de gent molt diferent, punt de vista de deure ciutadà, d'intervenir la política i d'inquietud femenina, que creia que les dones tenien més bones solucions que els homes. Però no ho hauria dit perquè estava rodejada d'homes.